pues, ha sigut una bona experiència, bueno, també ha estat bé perquè ens hem tornat a conèixer i bueno, realment no tenia una primera impressió, però la veritat que ha estat molt bé, m'he sentit molt, molt bé, quasi tots han sigut molt, molt respectuosos i bueno. Bueno, jo crec que és un bon procés perquè la veritat que sí que és això, que et tornes a conèixer i va molt bé perquè també va ràpid i no t'encalles i bueno, coses que a vegades... I això de tenir els empresaris tan a prop? Sí, bueno, això et posa una mica nerviós al principi, però llavors veus que realment són empresaris, són els jefes, no? I, però, no sé, també són persones iguals i tot pots comportar normal, saps? No cal... Uh-huh. Creus que d'aquí en trobaràs alguna feina? Sí, jo espero que sí. I la veritat que crec que he donat bona impressió i potser algú em truca.